Però bé, no som aquí per deixar-se emportar pel pessimisme, ni la derrota ni el desànim, mai això. Seguim dempeus, tossudament alçats, perquè com bé sabem la pitjor lluita és precisament la que no es fa. Per tant, continuem amb els parlaments. Ara és el torn de sentir el Josep Mañé, vendrellenc, aquí. No, el buscava aquí i el tenia a l'altra banda. Vendrellenc, segurament conegut per totes, membre de la CUP del Vendrell, número 2 de la llista per Tarragona a aquestes eleccions. Esperem doncs, veure aviat un baix penedesenc com a diputat de la CUP al Parlament de Catalunya, estaria molt bé. I seguidament, després del Josep, serà el torn del Néstor Salvador, membre del SAT, el Sindicato Andaluz de Trabajadores. Un aplaudiment pels dos i quan vulguis. Bé, és difícil no emocionar-se veient les imatges d'aquell 1 d'octubre, d'aquest dia que durarà anys. Bona nit, companys i companyes, bona nit, amics i amigues, bona nit, ciutadans i ciutadanes de la República Catalana. M'agradaria començar parlant de literatura, i de política, òbviament. Hi ha llibres que es llegeixen i es rellegeixen una i mil vegades. Cadascú té el seu llibre de capçalera o els seus llibres de capçalera. I en el meu cas, aquest llibre, alguns de vosaltres ho sabeu, els que més em coneixeu, és 1984, de George Orwell, un llibre que parla d'autoritat, que parla d'autoritarisme, que parla de totalitarisme, però que sobretot parla de dignitat i de rebel·lia. De la rebel·lia potser petita i quotidiana, no? Però que moltes vegades en aquesta rebel·lia petita i quotidiana és on hi ha l'essència o l'últim refugi de la llibertat. M'agradaria començar la meva intervenció amb una cita d'aquest llibre de 1984, és molt curteta, però crec que és adequada, no?, per aquest moment que estem vivint. Diu així: fins que no tinguin consciència de la seva força, no es rebel·laran. Però fins que no es rebel·lin, no tindran consciència de la seva força. Avui, amics i amigues, companys i companyes, podem dir, sense por equivocar-nos, que el poble de Catalunya té tota la consciència de la seva força, perquè està dempeus, lluitant per els seus drets, lluitant per la seva dignitat, lluitant per la democràcia i lluitant per la república. I això és un valor que no podem perdre. I quan parlem de rebel·lió, no estem parlant d'aquesta rebel·lió tumultuosa i violenta que ens intenten imputar, que ens intenten encolomar. No, no, és una rebel·lió moral, és una rebel·lió ètica, és una rebel·lió de valors, de principis i d'idees. I són amb aquests valors, amb aquests principis i amb aquestes idees que esmicolarem el règim del 78 i construirem la república ja proclamada. Faré algunes reflexions, algunes idees que tinc, intentaré ser breu, però sí que tinc algunes idees que m'agradaria compartir. Penso que si hi ha un element central, un element que ha estat protagonista de tot aquest procés, dels últims mesos que hem viscut, aquest és sens dubte la mobilització popular, no? la gent al carrer que s'ha mobilitzat de manera continuada, de manera pacífica, però contundent i massiva, no? I sense aquesta participació doncs segurament no hauria estat possible ni el referèndum de l'1 d'octubre, la defensa d'aquest referèndum i la celebració del referèndum, ni la proclamació de la independència per part del Parlament de Catalunya el dia 27 d'octubre. Aquesta mobilització popular és aquesta força
que esmenta Orwell en el seu llibre 1984. Una força que la tenim als comitès de defensa de la República, escampats pel territori, en la xarxa pel territori, que la teníem el dia 3 d'octubre i el dia 8 de novembre en les vagues generals convocades. Aquesta força la tenim cada vegada que sortim al carrer per protestar i per demanar la llibertat dels presos polítics que avui en dia, en plena campanya electoral, encara estan a les presons espanyoles. Aquesta força sou tots vosaltres defensant el referèndum, defensant les urnes, al carrer del General Prim, avui rebatejat carrer del 1 d'octubre, gràcies a la vostra implicació i gràcies a la democràcia que vam defensar aquell dia. I de tots aquests mesos de mobilització, n'hem pogut extreure molts aprenentatges i molts debats, moltes conclusions, però sí que m'agradaria destacar-ne dos que crec que són importants i que hem de tenir en compte. El primer que ens ha demostrat aquesta mobilització és que som capaços, si ens unim, si ens organitzem, de desbordar l'estat espanyol i de desmantellar l'autoritat de l'estat espanyol a Catalunya. I això és algo importantíssim a partir del dia 21 i en el procés aquest de construcció de la República. I la segona lliçó que hem après és que la República ha nascut des de baix, ha nascut des de les classes populars, ha nascut des de la classe obrera, i que s'ha de construir també des de baix o no serà la nostra República. Per tant, és responsabilitat de tots i totes defensar i construir-la. Però per aquest motiu no ens podem quedar aturats aquí. És urgent i és important fer passes endavant, perquè fer una passa enrere significaria retrocedir dècades i dècades en matèria de drets socials, en matèria de drets civils i en matèria de drets polítics i democràtics en general. És important, és imprescindible iniciar el procés constituent, un procés que ha d'engrescar, un procés obert, un procés massiu, un procés que ens interpel·li a tots i a totes per definir com ha de ser aquesta nova república, com ha de ser la constitució d'aquesta nova república. No val seguir els patrons de l'estat espanyol, no val seguir els patrons de la resta d'estats europeus. Hem de crear quelcom nou, quelcom participatiu, quelcom democràtic. I per altra banda, paral·lel a la constitució o al desenvolupament d'aquest procés constituent, és important començar a definir les estructures republicanes, les estructures que definiran aquest nou estat, en dues claus. En la primera, en clau de sobirania, cal que les estructures d'aquest nou estat, que les estructures republicanes, ens permetin decidir entre tots i totes quin ha de ser el futur de la comunitat, ens permetin decidir sobre tots aquells aspectes que influeixen sobre el col·lectiu. I per l'altra banda, la segona clau és en matèria de drets socials, en matèria de drets ciutadans, en matèria de drets democràtics. Hem d'aconseguir que la República sigui un espai de drets, un espai de drets blindats, aquests drets que ens nega la Constitució del 78, que ens nega l'Estat espanyol. Nosaltres hem de treballar per garantir-los i blindar-los per tothom. Nosaltres, d'aquesta idea de sobirania i de drets, en diem socialisme. Però més que socialisme, és sentit comú. No podem entendre com una societat que produeix més béns i més serveis que mai al llarg de la seva història, les societats modernes, les societats tecnològiques, no és capaç de garantir una vida digna, una vida amb benestar per a tota la seva població. Per tant, nosaltres creiem que la línia de treball a partir de construcció d'aquesta nova república ha de ser aquesta, la sobirania i els drets socials. Entenem que aquesta feina és dura, que aquesta feina és transversal, que aquesta feina implica doncs molta perseverança i molta constància, però sí que nosaltres tenim unes idees que creiem que poden ser importants. Plantegem, per exemple, la creació d'una banca pública que reguli el mercat financer, que reguli l'economia. Plantegem nacionalitzar els sectors estratègics de l'economia, que entenem que no han de ser una mercaderia al servei de les empreses de l'IBEX 35 o dels grans capitals, sinó que han d'estar al servei dels seus legítims propietaris, que són les persones. Apostem per
que l'Estat pugui oferir uns serveis públics de qualitat i 100% públics. Apostem per mobilitzar els habitatges buits, sobretot aquells que estan en mans de grans propietaris i en mans de les entitats financeres, que l'únic que fan és especular amb ells. Són algunes idees, després n'hi hauran moltes altres, però creiem que són alguns pilars bàsics que nosaltres hem d'impulsar de manera immediata per començar a fer una república diferent al que tenim ara, una república al servei de les classes populars. Llavors, i acabo, tenim aquestes dues branques, no? Tenim una consolidació del moviment popular i tenim un procés de construcció de república encara incipient però esperançador. Però és que a l'altra banda tenim l'Estat espanyol i també hem de ser conscients d'això. Estem davant d'un estat totalment embogit, totalment abocat a la repressió de qualsevol expressió democràtica. Trobem un estat que sent amenaçat perquè nosaltres volem fer algo que contradiu tots els seus interessos, els interessos de les cúpules polítiques i econòmiques que el controlen i que el dominen. I hem viscut en carn viva, diguem, en primera persona, aquesta repressió de l'Estat. Tenim un Parlament dissolt forçosament, tenim un govern destituït, tenim consellers a la presó, tenim més de 1.000 ferits el dia 1 d'octubre, tenim els Jordis també empresonats. Per tant, tenim una situació repressiva que fan que aquestes eleccions del 21 de desembre no siguin unes eleccions normals, sinó que es donin amb totes aquestes circumstàncies excepcionals. I davant d'això, i malgrat tota aquesta repressió, i malgrat tot aquest intent de fer-nos passar por, nosaltres hem estat capaços de mirar la cara d'aquest estat i dir-li que no tenim por, que hem arribat fins aquí per arribar fins al final, i que hem vingut de lluny perquè volem anar més lluny i perquè hem après dels millors. Perquè, suposo que tots ho recordeu, però som, sobretot aquí al Vendrell, però som nets i netes de moltes lluites, som nets i netes de moltes revoltes i de moltes victòries, som nets i netes de l'Andreu Nin, som nets i netes també de l'Ovidi Montllor, som nets i netes de la Montserrat Roig, som nets i netes de la Maria Mercè Marçal, i per tant, totes aquestes lluites no ens venen de nou, portem molts anys lluitant. Per tant, aquesta és la garantia de que nosaltres guanyarem. Visca la República! Thank you.